Després de mesos de feina intensa i de la primera expedició a Etiòpia, CDA ha presentat el projecte aquest passat mes d'octubre al consistori gabanenc, encapçalat per l'alcalde Joaquim Balsera. Tant els 5 integrants del viatge com altres persones que contribueixen al desenvolupament diari de la tasca solidària de l'ONG van participar en la presentació de tots els objectius a futur de l'organització. L'objectiu de la trobada va consistir en l'entrega d'una fotografia de família que els cooperants van fer-se amb el consistori etíop i una carta que el propi alcalde de la localitat els va redactar dirigida a Balsera i amb la finalitat d'agrair la cooperació i el projecte que tant el poble gabanenc com la ONG estan efectuant allà. D'entre els objectius futurs hi figura una important tasca de conscienciació de la població i dels infants gabanencs sobre la situació dels infants i la població etíop, procés que s'efectuarà mitjançant un projecte educatiu homologat per la Diputació de Barcelona i que comptarà amb el suport de l'Ajuntament de Gavà i de l'Agència Catalana de Cooperació, entre d'altres. A part i referent a la representació del sector del Club de Bàsquet Gavà, la tasca de formació també s'extén als jugadors i entrenadors que en un futur podran viatjar al país per poder efectuar tasques formatives en l'esport i el desenvolupament físic dels nens i nenes etíops. La valoració que faig de l'entrevista que hem tingut amb l'alcalde, la veritat és que és molt positiva, no? Des del principi, quan els hi vam explicar fa uns mesos el nostre projecte, la voluntat de poder anar a Etiòpia, de fer un projecte amb els nens i fer un projecte de ciutat, doncs al principi ell li va agradar moltíssim, ens va dir que ens recolzaria, però entenia que aquest pas no es podia donar perquè hi havia més ONGs a Gavà, no? Ara, després de l'explicació del nostre treball, del vídeo que s'ha fet, etc., doncs l'alcalde ha quedat, està molt implicat dintre del nostre projecte i vol recolzar-nos amb tot el que sigui necessari. Un altre dels punts forts del projecte de difusió de l'acció serà una exposició fotogràfica itinerant que presentarà mitjançant un petit recull de fotografies fetes al país la situació dels nens a l'escola i dels seus entorns socials. Aquesta exposició especialment enfocada cap als infants també anirà acompanyada d'una taula rodona que celebrarà el dia de la inauguració amb ponències de veterans de la cooperació com IPI o UNICEF. A la trobada també van oferir a l'alcalde el primer tastet del projecte produït per B5, Ferengi, el documental que explicarà tota l'obra social que s'ha fet en aquesta primera expedició. Bé, ja coneixíem el projecte des d'un punt de vista de la nostra col·laboració i el primer que hem de fer és felicitar la iniciativa, la identificació d'una problemàtica, la relació amb el món de l'esport i la cooperació internacional, el fet de que siguin veïns i veïnes de la nostra ciutat d'una manera altruista, que estan dedicant-se a ajudar, a col·laborar, a millorar aquest món complicat des de la ciutat de Gavà. Per mi és una satisfacció enorme, no? El poder contribuir, en aquest cas des de l'Ajuntament, però fonamentalment l'agrair l'esforç que estan fent perquè aquesta col·laboració sigui realitat. Aquest documental, que s'estrenarà el 10 de desembre, es podrà veure a l'Espai Maragall a finals d'any en una presentació pública del projecte on hi assistiran diverses personalitats. Ferengi, que significa estranger en amhara i que és una paraula molt utilitzada en diverses regions africanes, serà el títol de l'audiovisual totalment produït per B5 2.0 i en coproducció amb B5 Televisió. Per a més informació poden visitar www.accede.cat o al Facebook d'Accede Cooperació.
Per altra banda, i en l'agenda d'activitats de l'ONG, en motiu del 25è aniversari del Col·legi Marcelí Morales de Gavà, l'AMPA i ACCEDE hi van instal·lar un petit espai on els nens i nenes podien construir un mural del mar, tema que estan tractant a classe i alhora contribuir a col·laborar amb el projecte. Al llarg de tot el matí van passar-hi molts nens i nenes a construir els seus propis corrents d'il·lusió, títol que duia l'activitat que va capitanejar una mare i col·laboradora d'ACCEDE que va assistir als nens a l'hora d'efectuar el taller. L'AMPA ens ha deixat muntar un estant en el dia d'avui amb el temari de parvulari que tenen sobre el mar, i nosaltres el que fem és fer un taller per poder recaptar cèntims per al nostre projecte a l'escola d'Angura a Etiòpia, no? Per poder portar a terme tot el projecte nostre constructiu de dotar-los d'aigua, de llum i de les pistes esportives que hem de fer allà. Amb aquesta activitat, ACCEDE suma una acció de difusió més a les que ja està duent a terme per poder arribar a tots els públics possibles i fer realitat el projecte de l'escola d'Engur. Yeah.